Pues Josep mos interpretarà Califa, de la Trinca. Bravo! Molt bé! Bravo! A un país oriental una vegada hi havia un califa que es va inventar el codi molt xulo i el poble rei li va dedicar aquesta cançó. Segons l'article primer, el califa està obligat a tractar l'administrat com si fos home de bé. I mana l'article 7 que el que faci tripijar se li fot cop de garrot i a la garjola de ple. Diu que se l'empalmarà el qui d'oci adulterà els articles de Mussó. Molt bufons, com el vincle de xerrar, que tothom es pot queixar si li apreten els cordons. El califa sempre en pot fer cas omís. Per això s'ha inventat l'article 25. Què dius? Califa, sé que ens ha tocat la rifa. Califa, ets el rei de la canyifa. Califa, tu sí que el tens ben muntat. No siguis bèstia, Califa, no siguis bèstia, Califa, que pot sortir mascarrat sempre. Menos xuleria que fa mal. Oi que em cau, fora. El califa pot cigar i passar-se totes les lleis del país. El poble s'hi ha fet. Les conferències de Sant Vicenç de Paül, de Sant Vicenç de Paül, de Sant Vicenç de Paül, de Sant Vicenç de Paül. Ja tenim l'estatut. Un moment que saludo. Això és un ritual. Ole! Ai, triomfant! Ai, triomfant! Ai, triomfant! Som el millor! Passa, passa. Vale, porta. Un pas endavant, sisplau. Del vestuari... Lluís, ho has fet bé. Del vestuari pensem que... Fiquem 2 punts. No, estàs molt ben no quan s'unís al jurat, perquè el jurat ja ha 2 punts deliberat. més, home. Ha deliberat i ja no pot canviar. Va, que jo soc En amic tot cas, te pot baixar la nota. Va, que la Garrigo Taverna parlo amb tu. Bueno, del vestuari li hem posat un 8, perquè, a veure, no és que fos un vestuari genial, però el tio s'ha vist que s'ho ha currat. O sigui, pensé que els polles ho he fet molt bé. Que és una mica desorbitat, això. Interpretació, un 7, perquè ha hagut alguns petits moments de calcibatge, tu saps, tot i que la intenció era molt bona. T'estic perdonant la vida, Lluís. Som 4, eh? Som 4. A veure, tu també. de fotografia, un 6, la veritat és que aquí no t'hem vist molt bé. Una pura merda, igual que l'any passat l'últim. No cal que digui. Estàs equivocat. Lluís, i tan amics com sempre. Per
Però és el paper que ocupo, soc l'últim, jo ho sé, Estàs equivocat. Estàs equivocat. Lluís, l'estimo molt i t'aprecio. A veure, jo continuaré parlant amb tu la pregunta. Aguantem les deliberacions fins al final. Fins al Hem final. posat un buit d'idea perquè ha sigut una cançó molt nostrada i això ho hem valorat. Un aplaudiment, sisplau. Vals molt. Vine aquí. L'altra jutgessa. A veure, vine cap aquí. Tu t'ho mereixes tot, sobretot tu, per ser com ets.